A la plaça arrencarem sempre amb un tema d'actualitat de la nostra comarca i n'aprofunditzarem més amb un protagonista. Avui a la nostra entrevista d'actualitat marxarem fins a Botarell per parlar-vos sobre la llar d'infants que va acomiadar-se de dues treballadores, l'Ester i la Sandra, de la llar d'infants i que va ser-hi des de fa 15 anys, aquestes dues treballadores i que van acomiadar-se aquesta setmana. I per parlar també de la situació de la llar d'infants de Botarell tenim amb nosaltres l'alcalde, el Lluís Escoda. Lluís, molt bona tarda. Bona tarda, bona tarda. Escolta, en primer lloc, com va ser aquest acte de comiat a l'Ester i a la Sandra, dues treballadores de fa 15 anys a la llar d'infants de Botarell? Suposo que també molt emotiu, no? Acomiadar-vos de l'Ester i la Sandra, dues treballadores tan compromeses amb Botarell. Bueno, doncs sí, ostres, és una pena. Sempre és la situació menys agradable per un responsable polític quan ha d'acomiadar alguna persona i sobretot dues persones com elles que portaven tants anys donant servei, donant atenció als més petits del nostre poble. I res, doncs, què menys no? Doncs que facilitar des de l'Ajuntament tot el que vam poder i fer-los també un petit detall de comiat i que, bueno, esperem que no sigui un comiat per sempre i que tornem a remuntar l'índex i la ràtio a la nostra llar. Una llar d'infants que, com bé explicàveu, no? El 2015 i 2016 hi havia com 30 places ocupades, el 100% de l'ocupació, però que ha anat baixant. Ara actualment hi ha 13 infants. Aquest curs, a què es deu aquesta baixa natalitat a la llar d'infants, aquest decreixement una mica aquests anys? Sí, mira, nosaltres quan estàvem ja a la legislatura passada, el 2015 fins i tot vam demanar al propi Departament d'Ensenyament si ens podia augmentar la ràtio de la llar d'infants, que era de 30, i teníem més sol·licituds que la pròpia ràtio aquesta de 30. I vam demanar fins a 5 places més, que bueno, com que l'espai és el que és, no ens ho van concedir, i vam seguir amb la ràtio de 30. I llavors, doncs des de llavors, els cursos posteriors, la llar d'infants ha caigut en la seva matrícula d'una forma molt important. Es deu a un tema de natalitat, perquè aquí a Botarell, gent empadronada i amb el nostre padró en mà, podem veure que fins i tot som més habitants ara que el 2015-2016. Llavors és un tema pur i dur de natalitat aquí al nostre poble i al nostre territori. Com es pot revertir aquesta situació? De quina manera es pot fomentar el poder tenir més natalitat a Botarell, tot i aquest creixement que bé explicaves ara? Doncs, bueno, el que hem de fer, sobretot, és incidir en polítiques d'habitatge. Actualment, el nostre municipi no té un parc públic ni de lloguer ni de venda de pisos i llavors el que necessitem és, ja sigui a través de la pròpia administració o a través d'algun inversor particular, doncs que pugui executar alguna obra, ja sigui per rehabilitar habitatge antic i transformar-lo en pisos o en urbanitzar algun dels plans parcials del municipi. Que amb això és el que estem treballant ara amb tota l'energia, perquè entenem doncs, que si donem una possibilitat de creixement al nostre municipi i que vinguin famílies, doncs podrem millorar aquesta natalitat i aquesta matrícula de la llar d'infants. Perquè què pot significar, per fer-nos una idea, Lluís, aquesta poca ocupació de la llar d'infants en un futur, que aquests 13 places vagi baixant una mica per fer-nos la idea, no?, del que pot significar que cada cop hi hagi menys natalitat a Botarell? Sí, bueno, jo penso, soc del parer de pensar que estem ara com si haguéssim en el moment més baix de la natalitat i jo espero que es remunti, no, en aquests pròxims 2, 3, 4 cursos a mig curt termini. I el que hem de fer és això, insistir en aquestes polítiques perquè el que ens pot passar i el que no volem que passi, doncs, que continuï baixant aquesta matrícula de la llar i al final, ostres, potser fins i tot haguéssim de prescindir de donar aquest servei perquè no hi hauria nens. Que això ja et dic, és l'últim dels capítols
i que estem segurs i convençuts de que no passarà. Que, ostres, a molt males podríem arribar a una matrícula de 7-8, però podríem continuar donant el servei, però, clar, més avall d'això ja ens comprometria i hauríem de veure quines solucions podem trobar. I, bueno, jo crec que el que et deia, que estem en el punt més baix perquè aquest any passat, 2021, només va néixer un nen al nostre municipi. I això és el que ens fa veure les dades, però que esperem, ja et dic, que això torni a remuntar en els propers 2, 3, ja et dic, màxim 4 anys. Per tant, l'objectiu, no? Pensant en positiu, Lluís, l'objectiu o què seria l'òptim per veure una millor natalitat, si teniu un objectiu establert d'intentar augmentar aquesta ràtio, si augmenta la natalitat en els propers 2-3 anys, que és aquesta previsió, si n'heu fet alguna o quins serien els números que fossin bons, no?, per augmentar aquestes ràtios? Sí, nosaltres el que necessitem, bueno, el que hem vist i el que estem estudiant ara mateix és que la natalitat ha caigut a tot arreu, el nostre territori està molt afectat i llavors el que hem de fer és, doncs, almenys aquesta matrícula de 13, 14, 15, 12, mantenir-la fins que aquesta baixada de natalitat torni a remuntar una miqueta i doncs puguem donar un altre cop el servei òptim i intentar poder contractar un altre cop més persones i que la llar d'infants doncs, continuï tirant endavant i fent créixer els nens i nenes del nostre municipi. Doncs Lluís, ja per anar acabant, demanar-te, doncs, vaja, el desig, no?, per intentar revertir aquesta situació, sobretot amb aquestes polítiques que has explicat en els darrers anys que es preveuen perquè augmenti aquesta natalitat i sobretot el missatge aquest, no?, d'intentar, doncs, millorar, no?, la natalitat a Botarell i que aquest problema endèmic, doncs, es vagi millorant a poc. Sí, exacte. Ara només ens queda això. Des de l'administració és treballar al màxim. Ja et dic, crec que el més ràpid és intentar desencallar algun pla parcial o alguna política d'habitatge que es puguin construir 10 pisos, 10 adossats, alguna cosa així que sigui bastant ràpida perquè puguin venir algunes famílies i les famílies, doncs, sempre, no totes, però, bueno, normalment sempre van acompanyades d'infants i això és el que hem d'intentar. Doncs amb aquest missatge ens quedem i això esperem i estarem ben pendents de tot el que passi a Botarell. Lluís Escoda, alcalde de Botarell, moltíssimes gràcies per atendre els micròfons de la plaça del programa en xarxa Baix Camp Ràdio, com sempre, i estarem ben pendents de tot això i de la llar d'infants, que esperem que segueixi ampliant les seves ràtios com va passar fa uns anys i que aquest problema doncs, vagi solucionant-se a poc. Exacte, esperem, ja et dic, que sigui una corba negativa, però que de ben aviat, ara que estem acostumats a sentir el tema de les corbes, pugui ser positiva i tornem a tindre una llar d'infants ben ocupada i que això, al final, si tens en un poble una llar d'infants amb una ocupació alta, significa que el poble té futur i que tirarà endavant.